Radio Exit 106.4 FM Molt bones tardes, benvinguts com cada dimecres en aquest temps de trot d'èxit aquí a Ràdio Èxit, com és habitual, disposats a comentar tot allò que està relacionat amb el món dels cavalls, dels trot, de l'aventura que representa eh, tenir un cavall, fer-lo córrer i en definitiva cuidar-lo, eh, saber que ha d'estar en forma, com eh, aconseguir-ho i tot això en parlam amb els nostres companys habituals, en Gemma Sotos, la nostra veterinària. Gemma, bones tardes. Bones tardes. I amb en, en, en Toni Benet. Com estàs, Toni? Molt bé, bones tardes. És puntal d'aquest programa jo sempre dic que és puntal fonamental d'aquest trot d'èxit. Bueno, eh? bueno, bueno, no serà tant, no tant. Sempre dam... fem el que podem. Molt bé. I després avui ens acompanya en Nadia Nàdia Prats. Nàdia, com estàs? Hola, molt bé. Ella és una jove dedicada en el món trot però amb moltes inquietuds fins al punt de que estàs fent un curs de Monty Roberts. Que sí. que això ja són paraules majors, no? Bueno, mm? sí. Has estat a Portugal. Sí, vaig anar a fer un curs de Portugal i ara mm. estic estudiant i fent pràctiques en cavalls que em deixen aquí mm. i he d'anar a fer un examen en maig. Monty Roberts, això és d'aquell eh, famós llibre, no?, que l'Evo va ser una pel·lícula... Sí, l'home que, que sussurrava els cavalls. L'home que sussurrava els cavalls, bueno. Mm. I sussurrava o no sussurrava? Bueno, quasi sí. Sí? No, mm. a sussurrar no, però... És un, una manera d'entendre els cavalls, és el seu llenguatge, ell li diu que és el llenguatge dels cavalls. Mm -hmm. Els ha estat estudiant a i fem els mateixos moviments que fan els cavalls quan es estan me... salvatges. Valtros, sí. feis els mateixos moviments? Sí. ¿Esto es posible o no es posible? Veterinario. <laughs> eh? eh? Bueno, sí, es eh? sí? muy importante el lenguaje corporal. Lenguaje corporal dels cavalls. Intentar mascarar, no. intentar comprendre'ls sí, sí, i no fer-los i, re, no fels i res que, això que et faiguen rebutjar, que et mm. rebutjar la teva presència. O sigui, tu també has sussurrat. Eh, mm. no, no exactament perquè no he fet aquest curset, però sí que a vegades, que a vegades, sobretot, avui en dia val molt més anar amb bones i tenir un poquet més de paciència a l'hora de fer una feina amb un cavall que no voler anar com es fa antigament un poc a la bruta mm. i amb, un, 10 minuts voler-ho arreglar tot. és molt adequat, no? Que uh -huh. la tècnica de Monty Roberts eh, uh, sí que sé que avui en dia eh, uh, bueno, pues, per damunt de, de resta no? Sí. tu sussurres o no susurras eh, uh, Gemma? és molt important ganar la confiança no entrar directo, entrar un poc de lado i fer movimientos suaves para que el cavall confíe en ti per cert hem de posar publicitat després d'aquesta presentació en Xigui i en Cati que mos esperen com cada dia en aquest inici de programa anem amb publicitat Chicuicati y Kati, CB Distribución de piensos Calle Desmayans, Nave número 3 Polígono Montecristo Sant Antoni Teléfono 971 31 51 67 Si prefiere llamar al móvil Marque el 636 327 923 O mandar un email Escriba a tipos.sant'Antony arroba y Kati, CB distribució de piensos. Pues aquí seguim a Trot Exit, a Ràdio Exit, però a partir d'avui també a Tef, eh que nos poden seguir en directe ara mateix. Aquest programa es pot visionar a través de la sintonia de Tef de Televisió i -Sí Formentera. Avui nous hem maquitat una mica més, nous hem posat, bueno, en Gemma Nahem, no? Moment, jo almenys he vengut un poquet més avui ben afaitat. Avui no s'ha eh? és veritat, sí. barba eh? sí, sí, sí. arreglada i és una curata. Jo havia notat alguna cosa avui amb en però no sabia què dir, a veure. I de avui es polo, avui es polo eh? eh? avui és que, toca, no, que és que que toca, no, és, que Sempre em demanes, eh? tu Nàdia no, No dus cap representació oficial. Bueno, jo també duc uniforme de ràdio eh? Molt bé, idò, allà estàs a càmera, salutacions a tots els que ens veuen ara mateix per TEF en aquest trot d'èxit i eh, tindran oportunitat de veure també algunes imatges avui que ens ha portat na, Gemma i també alguna carrera, que això sí. per aquells que ens puguen escoltar a través de ràdio pues, els anirem comptant una mica i aquells que ens vagin a través de, de TEF ho no Aquest diumenge no va haver-hi carreres, mm -hmm. però sí que fa, fa 10 dies justament es va produir el rècord de la pista de Sant Rafel i sí que ens agrada ja que avui podem aprofitar-ho pues, posar aquesta carrereta que la gent vega el que és un ego de grans qualitats i que justament divendres competeix a Mallorca també, vull mm -hmm. dir, a veure si fa el mateix resultat que a Eivissa i ens dona una alegria per tots els eivissencs. Deu mm -hmm. a carreres aquest diumenge? No, n'hi ha, ha diumenge que ve, mm -hmm. hi ha una jornada patrocinada pel govern balear, pel dia de les Illes Balears, no? que hi ha cinc carreres. Dissabte? Tre Eh? El dissabte o no, el diumenge? Ho fem, diumenge. diumenge. dia 2. Normalment el dia 1 és el dia de les festes, sí. però per no canviar el dia de carreres, com que sempre fem en, dium, en diumenge, diumenge, el que sí que canviem és l'horari. Com que ha la ruta de sa, sa de Carnaval és mm -hmm. matí per Vila, el que fem és que les carreres seran el diumenge a les 5 de la tarda. Per tal de que la gent pot... que acaba de acaba de dinar pugui venir les carreres. Molt bona idea. I hem de dir que hi ha 5 carreres i tres d'elles espectaculars, perquè per primera vegada hi ha una carrera de potros de 7 potros, set potros de tres anys. Més llavors una carrera de nacionals espectacular i una carrera d'importats que serà també de paraules mayores. Vull dir que tenim una reunió encara que siguin només cinc carreres espectacular per diumenge. Bon, després d'estar de, de esperant, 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 ara, sa, eh, sa, ara sa, ve la eh, jornada bona. Bé, parlem una mica amb la Nàdia, en Nadia abans d'entrar en Gemma Sota, com us expliqui això de semiplàgia laringe, això dels cornacs. Eh? Cornax. Cornax com us contava Antoni Bonet. Bé, hablarem, gema de respiració o, és sí, un problema de... respiratori? Sí, és un problema respiratori. La setmana passada mm. hablamos de, de hemorragia pulmonar i mm -hmm. esto es otra, otra, enfermedad respiratoria que produce pérdida de rendimiento en caballos de carrera. Molt bé. Nadia, conta'm una mica la teva experiència. Eh, el teu abuelo ja es dedicava en el d'estrot, mm -hmm. tu vas seguir una mica els seus passes, perquè ton pare no, dir que ton pare ho va intentar, però no... No. no. va ser el seu. No, va ser no ell m'ajuda també en sí. els cavalls això, però mm. carrera no, no mm. fa. O sigui, tu has agafat una mica la corriola de, de sí. Eh? Mm. Molt bé, Nadia, com, com decideixes que t'interessa aquest món d'estrot? No ho sé, sempre m'han agradat els cavalls. Quan era petita fèiem els cursos a Castura Camp Mallà, i això, ella mm. i ja vaig començar, i després vaig començar a anar a de Sant Jordi i m'ho van agradar. Sí, prèviament vas començar no en Sotrot, sinó mm. -hmm. en, en Cipica més coneguda, no? Sí. Eh, bueno, més coneguda, més coneguda no, perquè es trot jo crec que és més coneguda que no, segons quin, quin altre tipus de, de pràctica esportiva. No eh? Que eh? Sí que, no és que sigui més coneguda, però sí que entre la joventut o gent jove, sí. gent de, de 7, 8 anys, 10 anys, com que fa molts anys que es fan els cursillos aquests sobre Camp Mayans sí. i les quadres es puig, eh, era molt més fàcil que comencin per allà, i quasi la majoria de... com que no teníeu cursillo, ah, altres, però, no? per, això, eh? per això, han començat els cursillos de Militrat, però, i, i bé, tot tira endavant, eh? segons m'han arribat notícies, tot tira endavant perquè en feia un altre. Clar, sí. home, oh, és que després de l'èxit d'aquest... era molt, com, més fàcil, era, molt nous, més, no? era molt més fàcil sempre començar per la muntura i llavors pues, doncs, cada un, pues, doncs, com que ella tenia seu el que havia estat propietari de cavalls de trot, inclús no sé si havia arribat a manar, però sí no, sé, no. que, sé que un molt bon aficionat que cada diumenge era a carrers i amb cavalls molt bons, mm. un dels darrers cavalls eren de no? Un, un dels cavalls que hi ha més bona categoria d'edat aquí a Eivissa. I i ella pues, doncs, va decidir seguir la rama de seu vuelo. Sí. Bé, Nàdia, manadora, Mm. I, i t'inicies una mica per això, perquè coneixes ja una mica el món dels cavalls, eh, fas uns cursets, mm. i de sobte vas a Cipodro en Sant Rafel, i a partir d'aquí t'introdueixes dins d'aquest de, món d'estrot, que és una mica diferent a l'altre sí. món ímpic no? És sí. una mica diferent, encara que si mm. t'agradaven els cavalls, supos que era fàcil poder con connectar, diguéssim, no? Sí. Bé, eh, comences a fer carreres? En 15 anys em pareix, sí, 15 anys vaig començar carreres. Mm uh -huh. En els 14 el meu abuelo i el meu pare varen comprar el primer cavall, en Dauphin fins uh -huh. Era molt fàcil, però jo quan el vaig començar a manar, només vaig poder fer dos carreres, ja estava masquint que no podia córrer més. Uh -huh. I després ja en Dodi de Grimold, en Faon i Castur. Sí, que n'has tingut diversos, déu nhi sí. que tu és molt... ets molt, Et jove, no? uh -huh. I, I, que ja han passat per les uh, teues mans Eh, diversos cavalls i diverses mm. oportunitats. Sí. Eh, T'hi dediques, eh, és el que pregunta a tots, no? en, en objectius molt concrets o, o simplement perquè t'agrada aquest món i, i vols passar una mica de temps eh, en el món dels cavalls? Perquè m'agrada aquest món. Ara no entenc cap de carreres, ara mm. estic un poc apartada. apartada, però en tinc una casa i me n'han cuit igual i tot, però carreres ara no em faig. Em mm -hmm. vaig fer mal a l'esquena i ara ja no... Oh, no, però ho tornaré. Ara, com que estic amb els cursos d'aquest i tot això, doncs... Pues, ho tinc un, pot, un poc aparcat. Molt bé, Nàdia. Eh, uh, Portugal, vas anar. Mm. Eh, -hmm. uh, per què Portugal i no un altre lloc? Perquè, jo, home, jo volia anar a Califòrnia, que és on està Monty Roberts. Mm -hmm. El que és molt car. I tenies que anar tres setmanes, tornar, i els dos cursets eren molt cars fer això. I vaig estar mirant, volia anar a Alemanya, perquè en els seus trotons havia anat a Alemanya a manar i coneixia gent, però allà només m'ho feien amb alemany, i jo amb en anglès encara, però en alemany no, no mm -hmm. en sé. I a Portugal la professora era és alemana, però m'ho ha fet amb anglès, mm -hmm. i vaig anar allí per això. A quants dies has estat a Portugal? Vaig estar 10 dies i me van ensenyar a fer join-up, follow-up i com intentar pujar els cavalls en el remolc. Ara he de practicar això i me van dar 500 fulles en anglès per mm, estudiar sí. i he d'anar a fer l'examen ara en maig. Mm I on de Portugal, concretament? El Garbe. El Garbe. Mm. Molt xulo, no? Molt xulo, mm. una passada. Mm. Sí. Molt bé. Eh, eh, aquí hi havia participació internacional, molta de gent en aquest curset. Com, com no. funcionava això? Eh, hi havia una altra lota, una rica, que viu a Londres, però és de Portugal, i estàvem amb nosaltres dos. dos. Ell, sí. Oh, ella ja ho havia fet això antes. Això és un luxe. Sí, no? sí, sí. Ella havia fet un tros, perquè es pot fer per parts o pots fer-ho tot complet. I ella ja havia fet algunes coses, però va venir a fer això i cari, cari, jo li animat a ella i els dos farem l'examen, perquè pots fer el curs aquest i ja està, o si vols avançar pots fer més coses. I sí. ella al final s'ha animat i també farà l'examen amb sí, jo. Sí, farà els dos l'examen. Sí. Una vegada superat aquesta primera etapa, el teu objectiu ja no seria córrer, sinó seria anar-te a Califòrnia. Sí, anar a Califòrnia a fer el segon curs amb Monty Roberts ja ell, Sí, que per jo és una passada veure el que aconsegueix el que ha aconseguit sense... perquè va, jo faig el mateix que ha fet ell mm. però arribant al punt de saber com moure't i fer el que fas, que és una màquina Mm. Que eh, m has explicat alguna cosa, no? Al mm. introducció a l'entrevista, eh, mos, mos referència d'aquesta identificació persona-cavall, no? I mm. de, de, de buscar aquests elements que et puguen fer sentir una mica com ell, no? Com, mm. com el cavall, no? És curiós, això, però m'imagino que deu ser el fonamental. En qualsevol cas, quines serien les bases eh, d'un curs d'aquestes característiques? bueno, eh, el primer dia ens va, va dir, ara heu de fer que el cavall passis conos per engegar-lo. I mos va posar uns conos i te quedes allí, uf, ara què faig? Però és una passada com se sintonis amb tu. Tu te poses així més, més fort, el mires en els ulls i ell se'n va. Oh. I després te gires i ell ve amb tu. És una passada. I el join up és que tu te poses enmig d'un cercle i el fas rodar, però sense acorda ni, ni res i només l'has de mirar els ulls, aixecar els braços i el fas córrer, després el fas girar, el segueixes fent córrer, el tornes a posar a la mateixa banda i la primera volta, a la professora, bueno, ara ja li has de dir que venga. Eh, com ho faig ara? Mm. I tu et relaxes i et poses així més calmat i te gires un poc i el cavall ja ve. És una, se sincronitza molt en tu. Mm. I sobretot quan, estàs, quan el es cavall està nerviós i si respires a poc a poc, se sincronitza amb tu i ja ja bé, una passada. Mm. Vora que ho pots fer tot només en la teva actitud. Mm, és curiós. Sí. Eh, diríem que estudiar gestos, no? Mm. És el que més feis, no? Sí. En aquest cas, no? Mm. Estudiar aquests gestos amb un cavall, per altra banda, m'imagino, allí i en aquest curs, un cavall diestrat, diríem, per aquesta, per aquesta activitat, no? No, que realitza, eh, o no? no, no. no. Eh, en tenia un que que sí que, que, que li havia fet, però ens va buscar cavalls que no ho haguessin fet. El que ha de fet els cavalls, això és com un contracte que fas amb el seu cavall, i eh? t'ho explica així. Tu si fas moltes voltes en llegar-lo i després deixar-lo venir, ho pots fer 4 o 5 voltes. I depèn del cavall no li pots fer més, perquè arriba un moment que te diu, a veure, ja t'he dit que vull estar amb tu, i me segueixes engegant i ja no t'ho fan, i ja passen de tu o sigui, no, no pots... Ja, vaig fer-te, per, perquè els nostres oients i és que ens estan ben a través de TEF també ara eh, mm. puguen eh, també identificar-se una mica en el que mm. estàs explicant no? i en el seu propi cavall no? jo per exemple, tu tens un cavall a casa teva m'imagino mm. que has fet pràctiques sí. amb el teu cavall ho has aconseguit? Sí, sí, sí. No? si vaig a Portugal i aprenc això mm. i me'n vaig a casa teva amb el teu cavall mm. qui creurà, tu o jo? No, si ho fas te creurà. Sí. sí. I això és bo és dolent? És bo, perquè el que buscam és que el cavall estiga bé en tothom, no només amb una persona. Però la pregunta va perquè m'imagino que efectivament això és important, però eh, m'imagino també que hi té un lligam entre mm. el propietari i el cavall mm. que no hi pugui intervenir directament una persona indirecta en el propi cavall, com puc ser -ho en aquest cas, no? No, el que no, busc no buscam això, busquem ah, que es capi confiança en totes les persones Aquestes. en totes les sí. persones, sí, sí. el sistema mm. perquè no és, diguem, com un adiestrament d'un ca que sí que el que fa és que tingui ca propietari perquè guardi un recinto sinó no, que un cavall és un animal per, per unes certes coses per uns certs concursos, no? i, i que és, amb aquest tipus de, de diestrament el que es tracta és que el cavall tingui un víncul des del principi no tingui a sumar com una persona dolenta per ell sinó que, que, que conega a sumar a altres o qualsevol home sí. amb, eh, que és una persona bona i que no li farà res dolent vull dir. i tu amb els teus gestos, amb la teva manera de parlar amb la teva manera d'actuar puguis fer de que tingui una confiança en tu i a partir d'aquí, com diu ella, si un cavall està ben arregat amb aquest sistema, tindrà sempre confiança a totes les persones que hi vagin, llevat de que tu li faigues el contrari, en el moment que tu li faigues el contrari, a tu t'excluirà del seu cercle. Vull dir, no? Però a tots els altres sí que els seguirà tenint a... Però, és que has estat a Portugal, tu també. No. És que jo, eh, per, eh? Sort per, per sort o per desgràcia, eh, una de les coses que he fet més ha estat a cavalls. Vull dir, encara que el mètode no sigui de, de, de Monty Roberts, és un mètode molt, molt aparegut. Molt eh, sí que no és, no és el tradicional de tota la vida, ni és el de Monty Roberts, és una cosa entre mitja, però sí que també em ple no posar-los i res que els faigues mal dins la boca els primers dies, eh, que els faigues batre d'una manera que ells tinguin gust, en el moment que tu veus que se deixant-los estar, tornant-los i els han demà un rato més, més. Com es diu? Això, Nadia, això d'escorretjons. escorrejons? No? Escorretjons. no n'utilitzes. No. Jo no L'àdiga, no. no que diuen, no? Dius? No. Sí. no, no. Es, es diu escorretjons. Sí. No? sí. No, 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 són uns escorrejons, uns escorretjons, o un làtigo en, en su terme de, de carrerista, és un làtigo. Un làtigo. Una fusta, també, molt. Això no. No. Prohibit. Sí, prohibit. No, no. sí. No? Jo quan llegia el llibre del Monti em va fer gràcia que posava una banda, un oh, tros. Eh, si és les carreres de cavalls no hi hagués l'àtigo, hauria un que faria primer, un que faria segon, un altre que faria tercer i els altres que farien l'altre, igual que ara. I és veritat. I ells es dessensibilitzen. Si tu els pegues i els pegues i els pegues, arriba un moment que, que no ja mans. no fan cas en això. Mm. És millor utilitzar la teva energia i... Vinga, mm. ara hem d'anar i poses energia a tu en cavall, i als cavalls... L'únic que passa és que senten mal. Eh? Senten mal, i i... mal. Però, però, arriba un moment... més o menys, però senten sí. mal, aquesta és la diferència. Sí, i arribarà un moment que els hi darà igual, mm. i no, no correran més, i inclús s'aturen. Molt bé, eh, Nàdia, llavors tornem vale. una mica amb tu, comentàvem aspectes eh, relacionats amb la veterinària i en la Gemma Soto, que ens aporta avui un tema semiplàgia de l'Aringe, Escarnac aquest, que ens comentava Antoni Manet. Cornage. Ah, Cornage. Cornage. no ho diré bé, no. <laughs> Molt bé, i de les doncs, Cornage anem a parlar de semiplàgia de l'Aringe. Què és el més important que podem destacar d'això, Gemma? Bueno, se trata igualmente de una enfermedad respiratoria que el primer síntoma es una pérdida de rendimiento. Son caballos de carreras que, que empiezan a, a recuperar más lento, a tener peores resultados en la carrera. Y, y es característico un ruido respiratorio durante el esfuerzo, durante el trote. Eh, se, si la causa no se conoce muy bien. ¿están bien imatges o no? Eh, no bueno, okay. estan, si estan sortint imatges, vull dir, pues que bueno, mira, mos, te escol un poco. Ah, no, no, que mos escolten, eh, que, que ho intentin interpretar a través sí. de del que mos conten a Gemma, però bueno, si tenen pueda... oportunitat de veure-ho... Quien veure. veure. pueda ver mm. las imágenes, esta es la forma de diagnosticarlo, es mediante endoscopia, eso es una laringe de un caballo, en la parte superior están los cartílagos aritenoideos, Que tendrían que ser simétricos y en la parte derecha, que en realidad es el cartílago izquierdo del caballo, si ves está como caído, esto tendría que abrirse y cerrarse. Eso es la epiglotis. En la parte de abajo está la epiglotis y arriba hay dos cosas que se mueven que son los cartílagos aritenoideos. El de la izquierda, que en la pantalla queda a la derecha, está más cerrado. Eso, ves que el izquierdo se abre, el derecho tendría que abrirse igual. Esto se produce porque el nervio laríngeo recurrente, que es el que inerva este cartílago, eh, ha perdido la mielina, ha perdido la funcionalidad y ese cartílago no se abre, por tanto no entra el aire igual de bien que por el otro lado. Curiosamente siempre es el lado izquierdo, porque el nervio laríngeo recurrente pasa por el lado izquierdo. Y no se sabe muy bien la causa, por qué pierde la mielina este nervio. Muchas veces es genético, son caballos que lo tienen desde el nacimiento, te das cuenta cuando empiezas a entrenarlo a partir de los, en el caso del trote antes, pero a los tres años es la forma, la edad más frecuente de diagnosticarlo. Y otras veces que puede pasar es eh, al inyectar en la vena jugular algún producto que es corrosivo, que si se sale de la, del torrente sanguíneo... produce una necrosis de, de la musculatura y puede llegar a dañar el nervio y se produce esto jo, jo el, saps que tenc conegudes són així, mm. tipo, o genètic diguem que, que de petit, per lo que sigui una mal ja mm. sí, i quan comences a fer feina, mentre fas poca feina veus que el cavall va molt bé, però al moment que tu, tu l'obligues a fer feina, sense un cas cavall que guisca, que fa un, un, una petita mala respiració i que guisca, i això té molt mala solució, llavors un altre que veus que han estat perfectes tota la vida i que per una mala sort eh, pues amb, lo el que ell, amb una injecció a la jugular que és en, més o menys allò on s'injecten sempre els cavalls de qualsevol vitamines, de qualsevol medicament que siga, sigui una cosa corrosiva sense voler, surt un poquet fora de la vena produeix aquest problema i sí que hi ha moltes vegades que produeix aquest tipus de cornaix mm. llavors hi ha hay hay remedis per aquestes coses el que sí, no solen ser no, no, buscar, no solen sí. ser mai 100% efectives i a més eh són poc agradables. Oh yeah. Sí, la la millor forma de solucionar-lo és mediante una cirurgia. que bueno la cirugía se llama ventriculocordectomía <laughs> consiste perfecto. consiste es, en hay varias técnicas en los la técnica que yo conozco es coger este cartílago sí. y suturarlo a la parte de arriba al paladar y así lo tienes siempre abducido y cortar las cuerdas vocales esto hace una regeneración un tejido nuevo fibroso ahí que puede, puede ayudar a mantenerlo abierto. Eh, el éxito de la cirugía no es el 100% y los caballos no todos vuelven a, a correr. Right. Para... En això anava, no? És a dir, per exemple, si, si això ve de naixement o es produeix ja... Si ve de, naix una... si ve de naixement, quasi, quasi, pots dir que et pots oblidar que sigui un cavall de competició. Li anava, no? Vull dir que no mm -hmm. té cap possibilitat o una possibilitat mínima. Bueno... Según en canvi, la gana que tinga el propietari sí, d'intentar-lo. en canvi, si ha un cavall molt, molt, molt bo, per exemple, a Eivissa aquí, hi ha hagut cavalls que han vengut de França operats de cornaix i han corregut molt decentament a Eivissa. Mm. El que passa que, clar, pues, a lo millor a França feien una via de 14 o 1.15 i en ser Eivissa, amb aquest problema, pues, com que poden córrer a 1.17, a 1.20... els cavalls no tenien problemes per fer aquesta carrera a menys velocitat, i eren cavalls que rendien babies però tots, o quasi tots, els que han tingut problemes, o que han estat operats a França que són els que jo conec, mm -hmm. quasi tots han tornat a recaure, per un problema o per un altre han tornat a recaure, vull dir que, que és, una, és una lesió un poquet complicada Bueno, això és una mica el que explicaven també la setmana passada, no? que una vegada que es produeix Aquel mm. aquel problema d'hemorràgia a lo millor poden tornar i són habituals, no? Sí. I en aquest cas, eh, la cirurgia no és efectiva 100% bueno, o o sí? No, 100% no. efectiva no és. He traït un vídeo que sí. no sé si Alex lo puede poner, sí. que és curiós para perquè hi ha diferents grados de de problemes de mioplegia, hi ha que solo se detectan con el caballo moviment. Entonces aquí tenemos una cinta rodante, una prueba de 3.000 eh donde se puede poner la endoscopia a la misma vez que el caballo está en ejercicio, porque hay veces que solo el problema del cartílago se produce con el caballo en movimiento. i, i, depèn, i depèn a vegades en quina certa velocitat vull dir, jo tenc record quan estava a França l'any que vaig estar fent feina per França teníem un cavall que se moscansava i resulta que és que, és que, no anava a una certa velocitat els cartílagos funcionaven adequadament This era quan a tenia a que necessitar més oxigenació que era quan fallava per això que estàs uh, sentit de trec mil que, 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 hi ha de sort de tenir-les és molt difícil trobar el diagnòstic adequat d'aquestes cavalls i és la velocitat que fa en aquell moment devia anar En caballos de pura sangre, también es que donde más estudios hay, mm. hablan de un 8 o 10% de, de los caballos de carreras pura sangre. Mm. Molt bé, eh, la veritat és que és molt interessant, eh? a més poder-ho veure, no? Sí. eh, eh espere, això, que, és que eh, han tingut eh, amb... oportunitat de veure-ho a través de TEF, doncs segurament es que... hauran es... entès perfectament el que estàs explicant. Sí, no esperem, esperem que, que puguin veure-ho molta altra gent, vull dir també, no? hi ha moltes altres lesions que a vegades les comptes, les expliques sí. i no pots... I és complicat, no? Sí. Si, si tens una petita explicar, imatge, per exemple, en, en les, en lesions... Eh, de osteocondrosis, vull dir, problemes d'articulacions o de lligaments, també poder tenir una imatge que et digui, mira, això oh, però és no Aquí pula, és important que sapiguem també que és un programa de ràdio. Hem d'intentar transmetre'n lo el possible perquè la gent que us escolta per ràdio, que és molta gent, pues, és l tenir oportunitat de, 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 poder identificar ràpidament el que està comptant la Gemma. No? Molt bé, eh, davant una situació eh, així, diríem que tu, Gemma, aconsegueixes ràpidament s'intervenció intervenció. Bueno, es una intervención con bastantes riesgos. Sí. La, se hace por aquí abajo, por la sí. parte de la garganta, y no se cierra. Eh, hay muchas veces que se hace una triacotomía para sí. que la respiración sea a través de la triacotomía y, y vaya cerrando por segunda intención. Eh, esto también tiene, al tener el cartílago totalmente abierto, la laringe abducida, hay más riesgo de el polvo y todo. esto es una barrera protectora, al tenerlo abierto siempre tienes sí, unas secuelas, no, unas complicaciones. Hi ha, molts, hi ha molts de cavalls que, per exemple, muntant de compte de, millor l'has comprat a no, un puesto i diuen, no, no té cap problema i tal, i es diu que li dones menjar, tu li dones menjar i de repente veus que, es, notes, no? que està, fent, està fent moc i en el moc pues, veus que li surt pulseta, que li surt inclús grans de cibada i fas així, què passa? I resulta que és que com que està operat de cornaix, no fa el que diu ella, la barrera, aquests grans aquesta pulsada sí que va cap als pulmons i, i ell després. ho expulsa a través del d'aquest tipus de moc. Complicacions de pneumonia, igual. Que llavors... Eh, jo crec que aquests cavalls si és un cavall de alto valor en uh -huh. la carrera, se hacer la cirurgia Si no, como cavalls de paseo, funcionen perfectament uh -huh. així es que, uh -huh. bueno, es bueno, màdica, tiene que lo el propietari no? eh. mm. Molt bé, molt interessant, Gemma, el que ens has contat avui. Nadia, tornant cap a la teva experiència amb Monty Roberts, eh, aquí tu pots eh, transmetre aquesta experiència a més gent o, o necessites encara agafar més, més diríem, coneixements? No, he d'agafar més coneixements. No, ara jo busc gent, eh, ara estic carregant una potra a Can Bassó, que m'ajuden mm. ells, i a poc a poc vaig fent i anar a m'ha deixat els seus cavalls i anar a Jors, i ara el practic, jo ensenyar no puc ensenyar res yeah. i ara estic practicant i ojalà algun dia puga aprendre ensenyar, molt eh? i, en qualsevol cas... Eh... El, més important, el més important de tot és que aprengui molt sí. i que ens pugui ensenyar els nostres cavalls, no? no? Això, que tinguem això, una bona regadora de veritat. I per, que, per això, per això, que per que això el que estava comentant, si ella una vegada aquesta primera experiència ja podies mm. també transmetre una mica aquests coneixements perquè eh, anessin servint ja eh, més gent eh, mm. aquí, que això seria també molt interessant. Sí, no, i ara només he fet aquest curs i després ja segon, ja és molta de psicologia, d'escavall i cavalls que tenen problemes i això t'ensenyen, en, molt de psicologia, mm. t'ensenyen com salvar-los un poc. Molt bé, Nadia, Ido. molta sort, i Gràcies. que, sí. que puguis anar a Califòrnia. Sí, ojalà. Anem en re, en resultats, no que no n'hi ha hagut, però sense sí, les carreres d'aquest sí, diumenge que ve en aquest sí. dia, setmana, dia de Balears. Aquesta setmana és la ja jornada de Balears, eh, em dedico a cinc carreres, cinc carreres espectaculars, no? La primera carrera, és número, número 1 el número 1, el Durà amb Bon Tirs CB, conduït per Antoni Carreras, un monador de Mallorca el número 2, en Blake Son, conduït per en Germán Valero, el número 3, en Boit Perfect conduït per en Vicent Ferrer el número 4, en Abenares conduït per en Joan Costa, el número 5 en Valentín Jet CB conduït per en, per en Vicente Marí el número 6, en Vic Star, conduït per en Guillermo Cardona i el número 7, en Blues Boy conduït per en Alex Sala en aquesta carrera, de favoritos els tres cavalls, els tres cavalls que més han corregut, encara que diumenge passat amb boi perfecte desbotat però aquí crec que és favorit per allà, és en Blake Dasson, que du, ve un parell de segons i un primer, segon en bon tir CB, que com dit per Antoni Toni Carrer, un si no, cavall eh, d'esperar, i tercer amb boi perfecte. No hem de, no hem de desjectar cap dels altres quatre cavalls, vull dir, encara que n'hi que tres que debutin, són tres cavalls que demostren molta, molta qualitat, també, i que segur que també hi seran en aquesta carrera. Eh, sa segon carrera, el número 1 és en Valiant Dunsuà, conduït per Antoni Carreres, el número 2 en Taiu Vecis, conduït per Antoni Prats, el número 3 en Actor HP, conduït per Néctor Planells, el número 4 en la Busqueta, conduït per Juan Carlos Ferrer, el número 5 en Volcán Dongari, conduït per Vicente Escandell, el número 6 en Nufi Dream, conduït per Vicente Bufí, el número 7 en Tristan de Cebre, conduït per Nàlex Sala, i el número 8 en Velocipe del Sol, conduït per Bartó Costa. En aquesta carrera, jo per jo, si és va com a vegada l'he vist entrenar, té que ser guanyador i aquesta vegada el man un manador un professional que és Antoni Carreras, que ve de Mallorca i per jo és favorit en Valiant Donsuà que tot el resto de peloton li dona 50 metres d'avantatge de segon posarem Naxtor HP que últimament està molt en forma i sempre està fent primers o segons i de tercer, ja que és una carrera llarga i que diumenge menys, fet inclús en suport encara també hi va ser-hi, posarem de Busqueta el número 4, que quasi segur que hi serà la tercera carrera és número 1 és en tu de límit, conduït per en Jordi Ginart, el número 2, Nover de Xip, conduït, conduït per en Nacati Marí, el número 3, Nelec de Chamó, conduït per en Dani Guasch, el número 4, en Quique de Manlà, conduït per en Toni Carreras, el número 5, Nol de Torrella, conduït per en Vicente Pàmies, el número, el número 6, en Gabriel ZS, conduït per en César Marcos, i el número 7, en Alen ZN, conduït per en Francisco Marimón. Aquí tenim un dubte com serà o com deixarà de ser. Jo crec que posarem de favoritos, si tot va bé, no haver de xip, és número 2 que surt davant, el resto de pelotons li, dona, li, dona, li, dona 50 metres en tu de límit si no té cap fallo la partida de segon i de tercer estirar entre en Cuc i de Marlà o en el de Torrella o en Gabriel que són cavalls que, que últimament estan en bastant, bastant bona forma la quarta carrera, això ja és un especial es premi Formentera, un especial per nacionals el número 1 és Nultra Blai conduït per Adrián Escandell el es número 2 en el líder de l'Adil, conduït per Vicente Escandell el número 3 en Oliver C.G., conduït per en Toni Marí. El número 4 en Estel Daua, conduït per en Vicente Fernández, per en Felipe Fernández, perdona. El número 5, no dient Black Hesse, conduït per en Sergio Urbay. I el número 6, Norfeo del Sol, conduït per en César Marcos. En aquesta carrera, per jo, el en Ultra Blay, un cavall que últimament ve destacant damunt de tots els altres i que crec que aquesta setmana els hi... Duguen, a més, el número 1 els, els hi farà ser i que crec que hi podrà ser. De segon, de segon aquí posarem din Black GS, que és un cavall que no falla mai, i és que no hem de fa dies que no hi és, però que està en molt bones mans i que segur que un dia d'aquestes no serà sorpresa i segur que hi serà també. La quinta que Premi Eivissa, és un especial per a internacionals i és número 1 d'una Minerva Gas, com diu el Premi Vicente Bufín, és número 2 en la sercaf conduït per Germán Valero, és número 3 en Quick Williams, conduït per Antoni Marí, és número 4 en Novària, conduït per en Joan Cívico, és número 5 en Internet B, conduït per en Antoni Escandell, i és número 6 en l'Estalgi Carral, conduït per en Vicente Ferrer. En aquesta carrera jo crec que els favorits són tres per jo de Montse Distància 2100 de Nostàlgia que era la seva favorita segon en Internet Vic és un cavall que ha ara pigat a noves quadres és de la quadra Manos Candell i és un cavall que no, tres i més és un cavall que, que està amb molt bon resultat i un menys per va fer molt bona carrera el drem de segon i de tercera no val, ja. no podem oblidar -ho, mm. hem, de, hem de recordar una vegada més que aquestes carreres, aprofitant aquestes jornades dia de Balears eh, i aprofitant també que es és dia de Carnaval serà una hora diferent diumenge a les 5 i també hem de dir que hi haurà eh, un, un, un petit circuit per ponis vull dir que la gent que vengui després del Carnaval vengui a carreres, tindrà allí una exhibició de ponis, eh, en el i tal que podran muntar, podran fer una volteta vull dir, podran disfrutar també de tot això i que se sent pot anar disfressada, eh? sí. sí, sí, sí. sí, sí. Eh? que hem de dir... Bueno, això hem de dir una altra cosa, eh? que ho tenim preparat, el pues, dia 16, des més que, més, més que entrar mai, del 16 de, de març, que serà diumenge d'aquí 15 dies, eh, tenim preparat una festa de carnaval, no? Uh -huh. I sí que tothom que venga hi haurà una espècie com de concurs i tal, però això ja dimecres que ve ho remarcarem un poquet més, un poquet millor. Sí, que, que se sent pot aquest sí, diumenge, eh? perquè no? farem un poquet, uh -huh. un xou per les carreres hem de dir que tenim participació com no, com no pot faltar aquest divendres a Palma vull dir, més una participació estelar aquesta setmana tenim cinc cavalls que corren de propietat i a, a, Palma la tercera carrera correrà una carrera que, que, que ve dotada en 7.000 euros corrent a Meriem conduïda per Naitor Cívico en número 13 i Nalo Kakin en su número 14, conduït per en Joan Cívico, a una distància de 2.150 metres. Són dos egos que si... Avui parlàvem amb en Joan, abans de, abans de s'escarrer això, i em diu, Naló, que està molt bé de forma. Diu, si aquest ego, que és es que, es que estem veient ara justament per ses imatges, si aquest ego, aquest ego dona resultat que va dir diumenge passat aquí a Sant Rafel, diu, els donem un sostre aquesta vegada, perquè és un ego molt forta, un ego que té, té molt de coratge. si sí, surt té bé, no? moltes possibilitats. I té moltes possibilitats. Llavors, a la quarta carrera corren dos cavalls més, també de propietat de propietat Ibisanca, que és en, en de, de Germanos Iñigues, en Kelmon de l'Etan, que està conduit per en Juan Carlos Ferrer, que és número 3, eh, 2.150 metres, i a la mateixa carrera corren propietat de la de ser penya Bar Vista Mar, en aquest zar Buscai, conduït per Antoni Frontera, aquest cavall hem de dir que està en preparació a Palma també, i són dos cavalls que no crec que estiguen directe directament per ser victòria, però que sí que estan per sumar, ah, per sumar en sus tres en sus tres de en sus de davant, en sus quatre de davant. I llavors, com va ser últimament habitual, eh, també corren cavall de Sapovet de Germans Vaquer, amb la gent de River, un cavall que és primer dia que va córrer pal, va donar una alegria al·lucinant fent un primer, guanyant 3500 € i i fent un, un rècord, i fent un rècord que ens va deixar tots al·lucinats, però resulta que de tots són distanciats m'han dit els propietaris del plan amb ells i estan un poquet decepcionats m'han dit que diumenge pensen que pot fer alguna cosa sumar alguna cosa, que llavors dia 13 tornarà a córrer, però que si dia 13 no a res ja tornarà cap a Eivissa o mirant a veure què fan amb ell, o si torna a cap a Eivissa o si queda per Mallorca i a veure què fan per any. Corren aquests 5 anys d'un Bueno, doncs pues a veure si, si cosa canvia i els que, els que tenen dubtes se'ls puguen treure. Eh? Mm. Toni, què ens dir? Bueno, llavors hem de dir també que que l'associació el dia 18 es va reunir amb, una junta, amb una assemblea no? van aprovar un parell, un parell de qüestions mm. entre elles una molt important que és pagar 50% dels prèmits que es deuen de l'associació eh, del 2013 no? Val? jo avui he parlat amb en Joan, amb en Cívico i m'ha dit que a partir de demà es farà efectiu això, que tota la gent que vulgui... De, quina quantitat parlant pues ara mateix es suposa que damunt del 2013 són uns 30.000 euros que hi havia de deute i que se'n pagaran ara el 50%. S'associa a temes sí, de... o menys aquests sous i, i a partir d'ara a partir d'ara, no, a partir de demà m'ha dit en Joan, poden passar per les oficines d'Airbusa, que són les que se n'encarreguen, de 9 a 1 i de 4 i mitja a 5 i mitja a, a, cobrar. a cobrar o, o a fer paper corresponent, no sé exactament com ho tindran que fer, però sí que l'associació de moment per en marxa això i que mirarà d'arreglar arreglar bueno, aquest assumpte i a poc a poc es van arreglant deutes vull dir, no. arreglant deutes gràcies també a la incorporació d'aquestos sols que arriben del Consell bueno, eh, jo he eh, eh, fet una de les coses que li he demanat a en Joan i li he dit, Joan, dic, això és perquè ja tens firmat aquests sous i m'ha dit, no, no, no Diu, de moment no he res firmat, això es paga perquè nosaltres hem pogut anar rescapalant i fent comptes de les matrícules i quadres i tot, podem pagar això ara quan quan tinguem tot el de més segur que podrem pagar més bueno, vull dir, és cosa algú és eh? algú, Eh? algú ja és eh, i és això vull dir, no. Molt és, que... no, és, una bona és una notícia sí, és una bona notícia vull per aquests que estaven esperant eh, cobrar ja aquests prèmits és una bona notícia per almenys un 50% a partir de demà Eh, poden anar eh, aconseguint cobrar-ho a poc a poc es comença, vull dir, no, tampoc no, no podem, com es diu aquell, pedir per a l'Olmo, no? Bueno, Déu-n'hi-do, ja, el que hem avançat en molt poc temps. Sí. Anem a publicitat i tornem. Chico i CB, distribució de piensos. Calle Desmayans, nave número 3, polígono Montecristo, Sant Antoni. Teléfono 971 31 51 67. Si prefiere llamar al mòbil, marque el 636 27923 o mandar un email escriba a dpost.santantantoni.bonarea.com Chico y Cati CB Distribución de piensos aquí a trot d'èxit avui hem parlat entre altres coses de l'hombre que susurrava los cavallos una Nadia Prats que ha anat a fer aquest curs a Portugal de Monty Roberts i que ara té moltes ganes d'anar-se'n cap a Califòrnia Nàdia, sí. Nadia, eh, què és més difícil? Estudiar Monty Roberts o venir a la ràdio?

Bueno, uh, Toni, tornem dimecres que ve. Que ve eh? Dimecres que ve, amb més carreretes, a veure eh, aquesta i ben, jornada... Com... Ben pentinat, avui vas una mica despentinat. Bueno, T'has és que... una mica sa barra, això... Bueno, és que no però no. sempre, eh? escolta, jo no tenc un vestuari massa gros, tampoc ni ningú que em maquilli, no? I, I quadres van eh, sobretot. Eh, es pot eh? la calla ja serà no, es va, oficial, a partir d'ara és oficial des dimegris, eh? De dimecres. De eh? I la Gemma Sota també, que du el seu, el seu polo oficial, eh? i, i avui ens ha contat eh, uh, bueno, un tema molt, molt interessant i eh? a més que ho han tingut oportunitat de veure amb imatges. Gemma, gràcies. Nos a vemos a dimecres que ve en aquest trot d'èxit que anirem allargant una miqueta, una miqueta més, no? Per llarg que ens sortim per la tele, pues, bueno, pues, sortirem una mica eh, uh, més disposats a, a, ampliar una mica aquest trot d'èxit i a parlar més de cavalls i, i de tot. Dimecres que ve tornem aquí a Ràdio Èxit i ara, a partir d'avui també, a TEF. Fins dimecres que ve. Molt bones tardes.